Menja bé. Menja com a casa. Restaurant Matadero. Bot ha estrenat el Cineclub Terra Alta amb la projecció del documental Entre Cendres. Aquesta iniciativa busca aprofitar la sala de cine del municipi de Bot i oferir a la població cinema amb periodicitat mensual. El projecte preveu quatre blocs cinematogràfics que es tornaran entre si, amb documentals, pel·lícules clàssiques, pel·lícules infantils en català i recomanacions del projeccionista Josep Mulet. Així ho explicava l'alcaldessa de Bot, Núria Mulet. La idea és que el que projectarem seran quatre blocs. Un seran documentals, cada dos mesos passarem un documental d'alguna temàtica relacionada pues això en la nostra realitat. El més que no hi hagi documental, intentarem de passar alguna pel·lícula pues, més clàssica, cine d'autor, i aquí durant 8 mesos de l'any contarem en pel·lícules per a xiquets i xiquetes en català. I després volem mantindre també pues, una oferta com la que s'havia anat portant durant aquests anys, i és el que li diem les pel·lícules de Josep. Josep és Josep Mulet, lo projeccionista, lo cinero, no? La persona que ha mantingut lo cine viu durant tots aquests anys. La pel·lícula que s'ha escollit per obrir el cicle ha sigut el documental Entre Cendres, un film molt lligat a la Terra Alta, ja que recorda els incendis que el 2019 van colpejar el territori. Després de la projecció, l'autora de l'obra i diferents pagesos i bombers han pogut debatre sobre la pel·lícula, una iniciativa proposada pel Cineclub Terra Alta. Avui el que projectarem és Entre Cendres. Han volgut començar en este documental perquè bueno, pensem que és una temàtica que ens toca molt de prop. Este documental pensem que és un dels temes, no, dins de la proposta inicial de documentals que vam estar treballant. Era un dels que per a nosaltres era més candent, diguem, no? La necessitat de la gestió forestal, el que passa quan hi ha un incendi forestal d'aquestes característiques i poder generar aquests espais de debat. No? Aquest ha estat l'acte inicial del projecte i, tot i no anunciar les pel·lícules dels mesos següents, des de Bot s'espera una bona participació.